llum verda al canvi d'usos del vapor ros que ha de permetre convertir-lo en un gran equipament ciutadà. A banda de l'equip de govern, la proposta ha rebut el suport de Junts, mentre que el PSC i Ciutadans hi han votat en contra. El text refós aprovat al ple permet a l'Ajuntament expropiar a la Generalitat el vapor ros i els dos edificis contigus en façana al Portal Nou. Tot l'àmbit passarà a tenir la consideració d'equipament excepte les plantes baixes dels dos immobles al carrer de l'Església, un d'ells propietat de la Fundació Sant Llàtzer. Ciutadans no està d'acord que amb el canvi d'usos es reservi gairebé tot l'espai, equipaments i es tanqui la porta a l'àmbit residencial. També qüestiona que l'Ajuntament pugui fer-se càrrec del manteniment del vapor ros un cop l'hagi expropiat. El PSC tampoc no comparteix el model de transformació de l'àmbit i mostra preocupació per la continuïtat dels usuaris actuals. És gràcies a que tenim les naus de Sant Francesc que hi podrà anar avant. És gràcies a que tenim la nau de l'AEG que hi podrà anar a la nova seu de l'Institut del Teatre. És gràcies a que tindrem el vapor ros que hi podran passar coses, perquè d'altra manera no en podran passar. I el que vostès proposen quan voten que no a aquesta proposta és precisament que no passi res. I per això els deia que certa limitació de mires, no?, al respecte d'això. És un model que concentra més de 12.000 metres quadrats d'equipaments al centre de la ciutat, un barri que podríem dir que té excedent, en comparació a altres barris de la ciutat, té un excedent d'equipaments, fins i tot té equipaments tancats, com els antics jutjats de la Rambla, que fa més d'una dècada que estan en desús per manca de projecte, per manca de planificació i per manca de pressupost. La recent restauració de manteniment que ha fet la Generalitat, si no m'equivoco, vostè ho sap millor que jo, ha costat 1 milió d'euros. D'aquí a 6 anys, que pot durar tot el procés d'expropiació, és evident que caldran fer més obres de manteniment, etc. A partir de l'expropiació, i mentre que no es desenvolupi, qui pagarà aquest cost de manteniment? Estem parlant de molts calés. En un altre punt, els partits de l'oposició s'han abstingut, no pel contingut sinó per les formes, en l'avanç del pla de modificació del POUM en l'àmbit del barri del segle XX. Junts per dur-lo al ple abans de les sessions de participació ciutadana, el PSC per manca d'informació i Ciutadans perquè crea incertesa als veïns i empreses de la zona. En canvi, el ple ha aprovat per unanimitat l'adhesió de Terrassa a la declaració de Montcada en reconeixement als espais naturals propers als entorns urbans. També la cessió gratuïta a la Societat Municipal d'Habitatge de 4 finques de titularitat municipal per poder-hi fer habitatge protegit amb el finançament dels fons Next Generation.